Mare, saluda. Esteu assumint un risc. Això és un acte de desobediència civil. No tenim cap permís. No està assegurat per la Unió Europea. A lo millor no està feta la rampa. No sé el que pot passar. És a dir, les persones que entreu teniu que saber que assumiu un risc. Una altra possibilitat que hi ha seria que en algun moment arribaren els antiavalots, es posessin aquí davant i a les persones que estigueren dins les identificaren. Amb el que no m'he dit en aquest cinema. Aquest cinema que està en l'avinguda d'Urruti, perquè sabem que aquesta és l'avinguda de Ramon Urruti, és de bautisme amb el nom Cinema Patricia Heras. Ho sentim molt, però no estàvem d'acord en fer-ho d'una forma que no fos aquesta. Anem a llegir ràpidament el manifest que hem escrit per aquesta expropiació temporal, que diu així. Benvingudes al cinema Patricia Heras. Després de 12 anys tancat, l'antic Palacio del Cinema de la Via Laietana torna a obrir les seves portes durant 24 hores, sota el nom de Cinema Patricia Heras, dedicat a la jove que es va treure la vida l'any 2011 per demostrar la seva innocència. Avui hem vingut aquí per difondre la veritat sobre el cas que va dur a la presó a ella i a tres innocents més, el cas 4F. Hem escollit aquest indret perquè estem a pocs metres d'on va començar els fets d'aquell 4 de febrer de 2006, però també per reivindicar un espai de cultura massa emblemàtic, que porta massa temps tancat. Aquest cinema on ja venien els nostres avis a amenitzar la postguerra pertany avui al grup Balanyà. Aquest nom és ben conegut a Barcelona, per ser el propietari d'una gran quantitat d'espais d'oci de la ciutat, entre els que destaquen la plaça de Toros Monumental o el Teatre Principal de les Rambles, que porta ja 7 anys tancat i sense cap intenció de ser reobert. No hem vingut a tancar res ni a emportar-nos res. Simplement volem fer ús durant 24 hores d'un equipament que porta 12 anys en desús, en una ciutat on la cultura s'està convertint, ara més que mai, en un luxe impagable, on falten espais per la creació i on s'obren espais buits, tot plegat a l'espera de la impossible recuperació de la bombolla immobiliària. La gestió comunitària d'aquests espais és una mesura que s'està duent a terme a molts països, que té un cost insignificant per l'administració i que donaria centenars de llocs de treball al mateix temps que posaria en valor la creativitat desbocada dels joves d'aquesta ciutat, que avui no troben cap sortida a la seva producció cultural mentre se'ls demana que vagin a servir cafès a l'estranger. Aquest cap de setmana, del 8 al 9 de juny, el cinema Patricia Heras obre les seves portes per reivindicar tot això, però sobretot per estrenar el documental 4F, ni oblit ni perdó, que ens mostrarà la veritable cara d'aquesta ciutat, més enllà del parc temàtic. 4F, ni oblit ni perdó. Algú recorda els agents de la Guàrdia Urbana Víctor Bayona i Bacari Sambian? El 2011 van ser condemnats a penes de 3 anys de presó per greus tortures contra un jove de Trinidad Tobago. A la sentència no només queden detallades les llargues hores de martiri físic i psicològic, sinó que també se'ls condemna per manipulació d'atestats i fals testimoni. Els dos agents, ajudats per 4 companys del cos que no han pogut ser identificats, van tramar, segons el jutge, un muntatge policial que pretenia empresonar la víctima, que acabaven de torturar. Però aquest no va ser un cas aïllat. Víctor Bayona i Bacari Sambian són els mateixos policies que la nit del 4 de febrer de 2006 van torturar físicament i psicològica a Patricia Heras i a 4 joves més. També en aquell cas van manipular els atestats i van mentir al judici, acusant els joves innocents de delictes que no havien comès.
La diferència és que en aquella ocasió van ser emparats per interessos polítics de les altres esferes i el cas va quedar impune. Còmplices d'aquella mentida que va destruir la vida d'uns joves de poc més de 20 anys i que va portar la pàtria al suïcidi. Són l'aleshores alcalde de Barcelona, Joan Clos, la jutgessa d'instrucció, Carmen García Martínez, els aleshores regidors, Carles Martí i Jordi Areu, el cap d'informació de la Guàrdia Urbana, Víctor Gimanel, i per descomptat, els agents Víctor Bayona i Macari Sanllan, entre els que no han pogut ser identificats. El dolor és massa gran com per deixar que els culpables dormin tranquils. Per això hem vingut aquí a explicar la veritat, a través de la difusió de la investigació videogràfica de 15M-SN-TV. 4F, ni oblid ni perdó. Perquè ni oblidem ni perdonem. No pararem fins que tothom conegui la veritat sobre el cas 4F. I des d'aquí prometem als responsables d'aquest muntatge que per molt que la justícia institucional no els castigui, nosaltres no deixarem que morin tranquils. Que ha preparat per aquesta presentació. Hola, estoy realmente muy contenta de estar en este momento aquí con todas y todos y me gustaría agradecer la participación y presencia en este lugar. Desde el 4 de febrero del 2006, cuando detuvieron arbitrariamente a 9 personas, hemos estado en una lucha gigantesca, tratando de aclarar qué sucedió exactamente esa madrugada. Hemos gritado en la Plaza San Jaume durante meses exigiendo al ayuntamiento una explicación sobre el porqué del cambio de versiones, desde la primera sobre una maceta lanzada desde un edificio que golpeó a un policía hasta la última de una piedra lanzada desde la calle que permitía acusar a los detenidos y del porqué se borraron las pruebas en el lugar de los hechos. Con una huelga de hambre también en 2006 hemos pedido que se respete la presunción de inocencia y que se investiguen todas las irregularidades para poder tener un juicio justo. Lejos de todo eso, jamás se nos recibió, ni se nos respondió, ni menos se quiso investigar. Todo lo contrario, 2 años de prisión preventiva para Alex, Juan y Rodrigo y un juicio con la sentencia condenatoria ya resuelta. Las denuncias por tortura fueron archivadas. Luego de 2 años de libertad condicional, el regreso a prisión a completar la condena y la entrada en prisión de Patricia Eras. Su suicidio revivió la magnitud de tanta injusticia vivida. Desde hace más de 7 años nos han silenciado y muchas veces me he sentido desesperada por no saber qué hacer. La idea del documental nace un poco desde esta desesperación, de este deseo de decir nuestra verdad, de que sirva a otras personas, de que la corrupción de los políticos, de los policías, también de los jueces encubridores, se conozca. Desde después de la muerte de Patri, el proyecto se nos hizo urgente. Nos llega la noticia de que a los policías que acusaban a los chicos se les condena por torturas y denuncias falsas en otro juicio. Nos juntamos con las amigas de la Patri y nace Desmontaje 4F. Se nos acercan muchas personas, entre ellas los que hicieron posible la realización del documental. Hoy, por fin, podremos compartir el resultado de tanto trabajo con ustedes. Para mí, el estar aquí es un triunfo. Dedico este momento a Rodrigo, porque desde la cárcel nos dio siempre fuerza y ánimo y nos hacía sonreír. Dedico este momento a nuestra patria, por tus abrazos, patria. Besos, tu mirada y la poesía que nos regalaste. Dedico este momento a todas y todos los que luchan contra la corrupción de este cínico sistema. Gracias. Parece que en esta ciudad me crece más rápido el pelo. No sé si será la humedad o el despendole de noche sin dormir que llevo desde que llegué. Parece que hubiera crecido hasta el infinito y más allá. Como está bastante largo, le pido a Diana que me lo corte un poco, como al 3 o así,
porque hace mucho frío y se me congela el melón. Mi gorro se independizó una noche y aún no ha regresado. Pero el peine de la máquina no nos lo permite y al final me lo corto como siempre, al ras.